Per tant, anunciar-li que demà mateix convocam els nous consells insulars, mesa de diàleg, on ens reunirem evidentment amb els sectors econòmics per pactar aquestes mesures, que convocarem el pacte de reactivació de forma imminent també per poder treballar conjuntament aquestes mesures a presentar en el pla estatal, i que jo avui mateix demanaré compareixença en el Parlament per tenir un debat sossegat i espero que d'altura en les necessitats que tenen els ciutadans en aquest moment. Moltes gràcies.